Xut de Rafinha, gol. Del Barça, gol de Rafinha, gol del campió d'Lliga. L'altre dia va ser Rashford amb la dreta, Rafinha avui amb l'esquerra, s'apunta a la festa. Gol preciós, rosqueta perfecta, gol de Rafinha, Barça 1, Betis 0. Compte que Bellerín li regala la pilota a Rafinha, Rafinha la rematada i gol. Gol del Barça, gol de Rafinha, que també es vol acomiadar de la temporada a casa amb algun regalet per l'afició. La rematada és bonica, perquè col·locada a l'esquerra de Valles s'ha de tenir molta qualitat i les idees molt clares per rematar d'aquesta manera. Assistència involuntària de Bellerín a Rafinha, Rafinha que encara ha esperat un segon, jo crec, a veure si Lewandowski se li desmarcava en condicions a la seva dreta, però ha vist que havia de rematar. I gol. Barça 2, Betis 0, el segon del Barça, el segon de Rafinha. Pedri, Cancelo per dins, el xut, gol, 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 gol del Barça, gol de Cancelo, i Valles torna a fer una cosa estranyíssima, perquè la rematada de Cancelo és bona, ajustada, però des de la nostra posició sembla que Valles es queda clavat, fa l'estàtua, com si donés per fet que la pilota va fora, o simplement és que quan la veu ja és massa tard per reaccionar. En tot cas, es queda clavat el porter del Betis, la rematada de Cancelo, gol. Gol del Barça, gol de Cancelo, 30 de la segona part, Barça 3, Betis 1.